Cansada de que t'empipin els insectes al teu jardí? Doncs no et preocupis, ja tenim la solució. No, aquesta no és la solució. La nostra empresa, ProNatura, ha dissenyat i creat un hotel d'insectes i d'aquesta manera tots podrem conviure al nostre hogar. La nostra empresa, ProNatura, es preocupa per la natura. Donar una segona vida als objectes que no fas servir. Les nostres creacions estan fets amb material reciclat. El més important del teu jardí no és només les flors. Dóna-li un hogar als teus insectes. Sempre ProNatura.